Moltes gràcies per estar així amb nosaltres i és per a nosaltres un plaer, com sempre diguem, xafar territori, perquè una de les nostres premisses quan entrarem al 2015 al govern de la Diputació tenien clar que una de aquelles coses que volíem posar en marxa per tal de conèixer la realitat dels nostres municipis i les nostres ciutats era xafar el territori, poder visitar els pobles i les ciutats per tal de poder parlar amb els nostres alcaldes i alcaldesses i així poder millorar les polítiques que s'havien vingut fent des de la Diputació. I jo crec que el SOM que vàrem aprovar en el darrer ple del mes de gener és una bona notícia i és una bona notícia en primer lloc perquè hem augmentat moltíssim els recursos que arriben als ajuntaments, però bé, sí que és cert que la quantitat que arriba als pobles ara de manera directa, per exemple per el SOM, és molt més de la que arribava. També entenem que és un pla molt just i és just per què? Perquè els criteris són absolutament objectius i han millorat moltíssim, s'han canviat. El meu company Emili després ho explicarà de quina manera li han pegat la volta a la manera també de tindre en compte els criteris per a fer arribar els diners a cada poble o ciutat. Una obsessió meva, quan ja estem en esta legislatura, i així li ho trasllado als meus companys, és dir-los, xicos, xiques, esto no pot tornar a passar. I jo indague. En què indague? En la fórmula. La fórmula és el criteri, no? Allò que no se mesura no existeix, doncs allò que no té una fórmula és irracional i, per tant, subjectiu i no acorde a principis democràtics, indaguem en la fórmula. La fórmula era una fórmula de l'any 89. L'havia fet quan era president l'alcalde de Manises, que va faltar fa poc, Antonio Asunción. Antonio Asunción. En el seu moment probablement respondria a uns criteris racionals de l'any 89. La veritat és que explicat als alcaldes, a les alcaldesses, tot el món ho va entendre. I per què? Perquè ara ja saben d'on venen els diners. Vull dir, és una fórmula matemàtica. Se podem equivocar en una suma? Sí. S'equivoquem, se corregeix, no n'hi ha problema. Però la discrecionalitat és inexistent. També tenim un SOM per a les mancomunitats que respon també no un criteri tan complex, perquè no és tan complex, però respon també a l'existència d'un valor marginal, la pròpia mancomunitat pel fet de mancomunitat, la població que aglutina, el nombre d'ajuntaments que pertanyen a la mancomunitat i la capacitat inversora, primem també que la responsabilitat de la mancomunitat cara a si mateixa i cara als seus ajuntaments. Aquella mancomunitat que inverteix molt en si mateix, la premiem i s'aproxima més al 15% del total del 100% d'ajudes. S'agraeix molt el treball de la vicepresidència en el sentit de disminuir la discrecionalitat en els convenis singulars, que era la norma, i aquesta norma era absolutament discrecional. Per a què? Per a menguar la partida de convenis i augmentar la partida de cooperació. Repetís, no és que se mengua una en favor de, no, se mengua la discrecionalitat i se potencia la racionalitat i els criteris objectius.